Hola, ens hem llevat aquest diumenge amb paisatges enfarinats a tot el Pirineu. Ha arribat a nevar la passada matinada fins a cotes d'uns 600-700 metres, acumulacions de neu, però poc destacables, però sí que hem trobat a cotes d'uns 800 metres, per exemple, gruixos de neu entre 2 i pràcticament 5 centímetres. És una pertorbació que ja al llarg d'aquest diumenge va marxant, trobem un temps una mica més tranquil, però amb ambient fred, però la temperatura a partir d'aquest dilluns torna a pujar una miqueta. Aquí, amb la temperatura 850 hectopascals, 1.500 metres, ja veiem isotermes, valors de temperatura per sobre dels 0 graus. Va pujant, per tant, la temperatura. De fet, els primers dies d'aquesta setmana vinent tindrem fins i tot temperatures més altes respecte al que tocaria per aquesta època. A més, durant aquest dilluns s'acostarà una nova pertorbació al llarg del dia. Això comportarà que cada cop trobem més nuvolositat, però de moment aquests núvols no han de portar massa precipitació. Com a molt, al final del dia pot caure alguna gota cap a l'extrem oest i a més amb cotes de neu molt elevades perquè, com diem, va pujant de forma clara la temperatura. Ho notarem més aquesta pujada a cotes mitjanes i altes del Pirineu. En canvi, hi haurà més inversió tèrmica, l'aire fred queda enclotat a les cotes més baixes i tindrem glaçades generals a primera hora. La jornada de dimarts, fins i tot, encara hi haurà més nuvolositat. Ens creuarà una pertorbació molt desdibuixada, molts núvols i encara poca precipitació. De nou, si cauen 4 gotes, serà algun plogim cap a l'extrem oest. A la resta, en principi, no hauria de precipitar i les temperatures continuaran pujant. Tindrem ambient força més agradable respecte a l'ambient tan fred d'aquest cap de setmana al Pirineu. I dimecres sí que arribarà una pertorbació a partir del vespre que ens pot portar alguna primera precipitació cap a l'extrem oest. Serà dijous quan podríem parlar d'un episodi de precipitacions més importants cap al Pirineu, però en conjunt encara dimecres tindrem cel variable, més sol al matí, nuvolades cap a la tarda i amb temperatures que seran semblants o una miqueta més baixes de matinada. És tot des del Centre Meteorològic de Catalunya.